Hola, hola! En aquest vídeo us presento El magatzem dels desitjos. El magatzem dels desitjos és una obra de teatre musical original, escrita i pensada per ser interpretada per canalla d'entre cicle mitjà i cicle superior. És una obra de teatre musical extensa i els personatges tenen un volum important de text. Està escrita per 14 personatges. Tanmateix, el text d'aquests es pot dividir en dos i així ampliar el nombre d'intèrprets. Nosaltres, per exemple, ho hem dut a terme amb un grup de teatre musical extraescolar d'una escola, però també és factible poder-lo realitzar amb un únic grup classe o amb un conjunt de grups classes que treballin amb el mateix propòsit. A nosaltres ens agrada aprofitar per poder posar en valor totes aquelles professions que hi ha darrere del teatre musical, com per exemple podria ser les persones que s'encarreguen de fer l'escenografia, les persones que s'encarreguen de la part més musical, els vestuaris, la il·luminació. Per tant, totes aquestes tasques també es poden repartir en un conjunt de grups i que cada grup s'encarregui d'una de les diferents branques professionals. L'obra al complet té una durada aproximada d'una hora i quart. Al llarg de la història hi apareixen 5 cançons que van complementant i donant sentit a tot l'argument. L'obra ens narra la història d'un dia al magatzem dels desitjos. Heu pensat mai on van a parar els desitjos un cop els demanes? Doncs està clar, és evident, al magatzem dels desitjos. Allà, l'encarregada ha estat seleccionada per anar a fer una formació a un dels magatzems més importants, donant exemple així del bon funcionament que té el seu magatzem. Aquest dia, però, haurà de passar el testimoni a les seves aprenents, que fa més de 500 anys que estan al seu costat. Així doncs, per primera vegada, les aprenents hauran de fer la visita al magatzem a les persones seleccionades per aquell mes, que són persones que, pels motius que siguin, han deixat de creure en els desitjos. Només hi ha una norma que han de recordar, i és que en cap moment els visitants i les visitants poden quedar-se soles al magatzem. Aconseguiran superar el repte amb èxit? La visita estarà plena d'embolics que hauran d'anar desentortolligant per poder arribar al final de la història sense haver generat un daltabaix en el magatzem. És una obra divertida, emotiva, amb algun moment fins i tot de tensió, que us animem a que dueu a terme amb el vostre alumnat. Els encantarà. El material que nosaltres oferim és el llibret de l'obra, al complet, amb les lletres de les cançons, en PDF. A més, us enviem també un document Word on està tot el guió perquè el pugueu editar i adaptar a les necessitats del vostre grup o del vostre centre. També us enviem les cançons cantades perquè tingueu com a guia i els arxius d'àudio de les bases instrumentals. Si us sembla que us pot encaixar per treballar amb algun dels vostres grups o coneixeu algú que pugui interessar-li, no dubteu a posar-vos en contacte amb nosaltres. Ho podeu fer a través del nostre Instagram, pimpampsons, o del correu info@pimpampsons.cat. Us ho deixem també tot escrit a la descripció. I per acabar, si voleu, us podeu subscriure al nostre canal i seguir-nos a les xarxes socials. Allà us anirem mantenint informades de totes les novetats que anem traient. Fins a la propera!